Molt bon dia. En nom de l'agrupació musical de Beneixida i de tots els veïns de Beneixida, vos donem la benvinguda al nostre poble i esperem que vos trobeu com a casa en aquest dia tan especial en què celebrem el 26è Festival Comarcal de Bandes de la Vall de Càrcer. Thank you.